Sortir a passejar, seure en un banc de la plaça del Diamant i mirar com els nens juguen i corren i es barallen tirant-se els uns sobre els altres. I anar a la platja, a un bar, a una discoteca, a un concert, al teatre, al cinema, al gimnàs. Aquest cop sí que hi aniré. Apuntar-me a fer balls de saló, o a fer swing, o a fer qualsevol altra cosa. I anar a totes les botigues de la ciutat a comprar-me tonteries que no necessito. I passar-me un dia sense l'Ikea. O potser 2. I també anar apretada com una sardina als metros, als trens, als autobusos. Agafar un avió i viatjar a tots els països del món. Ficar la mà dins de la boca de la Verita a Roma, o anar als Estats Units i tocar-li el nas a l'estàtua de Lincoln. I el morro al Port Sangla de Florència. I el pit a l'estàtua de Julieta de Verona. O aquell gos del pont de Praga. I sobretot beure un bon glob d'aigua de la font de Canaletes i fer un petó al cul de la lleona. Ai! També anar a visitar els pares i abraçar-los molt fort. I abraçar l'avi també. I quedar amb els amics, i brindar, i riure, i quedar amb tu. Quedar per fer tots aquests plans amb tu. Donar-nos la mà i que em facis tants petons que em vinguin ganes de quedar-me a casa i no sortir-ne mai més. Però, sobretot, no tornar a menjar nocilla en tota la vida. Feia anys que no en comprava i no sé què em va agafar, que vaig sortir a comprar arròs, però vaig tornar amb un pot de nocilla. I em vaig fotre el pot en 2 dies, a cullerades.